CELAB és un projecte elaborat pels serveis d'informàtica, infermeria i celadors. El seu objectiu és la gestió electrònica de les sol·licituds de suport que sol·licita el col·lectiu de celadors i celadores de l'hospital. Els celadors i celadores del bloc quirúrgic participem en els equips assistencials, entre d'altres donant suport en el trasllat de pacients i de mostres o material mèdic. Aquestes demandes ens arribaven verbalment o amb indicacions escrites al parte diari d'intervencions que teníem penjat a la zona del transfer. Mitjançant l'aplicació CELAB, ara rebem les diferents sol·licituds electrònicament als telèfons mòbils. El personal infermer, des del propi quiròfan i a través de l'ordinador, sol·licita el trasllat que ens apareix en color groc al telèfon. Quan nosaltres l'iniciem, fem un clic i passa color taronja, i quan el finalitzem, fem un altre clic i passa color verd. Aquesta informació de tot el procés és visible al mòbil per tots els celadors i a l'ordinador pel personal infermer i pels responsables de consergeria. La implementació del projecte va començar com a prova pilot al bloc quirúrgic el dia 29 de març, al quiròfan de la primera planta. I passat 2 mesos i mig, donada la bona acceptació dels professionals i els bons resultats de la prova, el dia 13 de juny es va desplegar a la resta de quiròfans. El resultat ha estat, d'una banda, una millor coordinació, informació i agilitat en el procés, i d'altra, possibilita monitorar l'activitat per la millor distribució de recursos de celadors i per crear un quadre de comandament amb uns indicadors que permetin avaluar l'eficiència, l'eficàcia i la qualitat del servei. Un cop desenvolupat el bloc quirúrgic, està prevista la implementació progressiva a la resta d'àrees.